Una nova modalitat esportiva es va donar a conèixer dissabte passat a l'Hospitalet de l'Infant. Es tracta del futtoc, un esport que combina el futbol i el tennis taula. Així, tots els curiosos van apropar-se a les taules de futtoc que l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i Hospitalet de l'Infant ha instal·lat al municipi per a la pràctica d'aquest nou i peculiar esport. I és que per donar a conèixer el futtoc adreçat a totes les edats i especialment útil per a la millora de les capacitats tècniques dels jugadors de futbol, el consistori va organitzar una exhibició a càrrec dels creadors d'aquest nou esport. Bé, avui donem sortida a aquesta taula perquè la gent pugui gaudir d'aquest esport i si no volen participar en aquest esport, doncs almenys poden millorar la seva tècnica de futbol. Tenim un municipi futbolista amb molts nens que fan futbol i adults i bueno, el que volem és que aquest esport doncs, continuï dintre del nostre municipi. Segons afirmen, des de l'organització es tracta d'un esport que va néixer al carrer. És un esport que va sortir inesperadament del carrer, que nosaltres quan érem petits pues, jugàvem molt al carrer i era pues, aprendre a agafar la tècnica suficient per ser futbolista. I pues, aquest joc pues, va sortir pues, compartint la pilota amb un amic, que és aquí, en Totó, i pues, pues, intentant que la pilota pues, passar-la el millor possible. I vam sorgir aquest joc, que esperem que sigui molt, molt maco. Durant la jornada es van disputar diverses partides tant a nivell individual com per equip. Val, la idea pues, d'avui és que pues, estem promocionant aquest esport i la idea d'avui pues, és jugar a futtoc, primer a nivell individual, després per parelles i sobretot pues, perquè els nanos, els nens i bueno, per totes les edats pues, coneguin el futtoc i bueno, que comencin pues, a jugar i sobretot a disfrutar, que això és el més important. Futtoc prové dels mots fut de futbol i toc de pilota. L'Associació Internacional de Futtoc va crear-se fa uns 3 anys, així com el registre del joc a nivell mundial. Entra. Ah!